bon dia, benvinguts, benvingudes, benvingudis a la novena matinal. Moltíssimes gràcies per venir. Ens fa molta il·lusió seguir amb aquest projecte de la matinal. La matinal va començar fa 9 anys, un projecte per, com diem sempre, per erradicar la xerofòbia i per donar resposta a l'estigma i la discriminació. Ho hem fet sempre des del principi amb totes vosaltres, amb diferents agents socials, i és un treball conjunt. Tenim ganes de seguir treballant amb vosaltres i avui és una oportunitat nova, i més en enguany, que la nostra entitat fa 30 anys que va néixer. Bé, farem una breu presentació ara i us explicaré una mica l'ordre que seguirem. Després ens treballarem, ens presentarem totes. Després farem un recull dels 10 punts que vam estar treballant i que serà la base del nostre treball. I després a les 11 farem un cafè i després seguirem amb una organització que farem de grups de treball i a partir d'aquí en traurem l'entrellat aquest any de la matinal. I ara passaré la paraula a les meves companyes, a la Belinda i a l'Andrés. Hola, bon dia. Jo soc la Belinda Hernández, soc periodista i des de fa molts anys estic participant i convidada per Gais Positius per parlar una miqueta d'estigma i també per posar en comú reflexions entre totes i principalment treballar per a millorar aquesta resposta que tenim que dar al VIH i a les persones que viuen amb ell. Hola, molt bon dia, soc l'Andrés, soc politòleg i des del juliol tècnic de projectes de Gais Positius. Després de la nostra presentació, ara farem una petita ronda i us aneu presentant i aneu dient el vostre nom i l'entitat que veniu representant. Endavant. Soc Eber Márquez, vinc de la CPB en el servei de proves ràpides i... Soc la Maria Luisa García i vinc de l'entitat Creació Positiva. Soc Mario Robles i vinc de l'entitat ABD i a banda del comitè U de Sembra. Hola, bon dia. Jo soc l'Albert Carrasco de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia. Hola, soy Javier Sotomayor, soy el coordinador de salud de Color Sitges Link, soy terapeuta sexual y también colaboro con Gais Positius. Bon dia, soc la Sara Perpinyà, soc psicòloga de l'Oficina per la No Discriminació. Bueno, jo soc Alberto Lacaste, soc el director general de Polítiques Públiques LGTBI de la Generalitat de Catalunya. Bon dia, soc Esther Pedrol de Creu Roja Barcelona, referent del projecte d'atenció a treballadores sexuals. Bon dia, jo soc el Gabriel Falcón, tècnic de salut de la Creu Roja i referent del projecte d'atenció a treballadors sexuals al carrer. Jo em dic Víctor León i soc d'una entitat que es diu SIDA Estudi. Hola, buenos días, yo soy Marta y también vengo de SIDA Estudi. Volia agrair també la presència de l'Alberto Lacasta, director general, que està aquí com un mes amb nosaltres. Ell ens haurà de deixar cap allà a les 12, quan té altres compromisos, però agraïm moltíssim, també perquè la presència també de persones com ell també és molt important en aquesta matinal, perquè ell també té grans equips d'alguna manera darrere i que pugui transmetre una mica totes les coses que podem i que surten en oportunitats com aquestes, i una mica les diferents veus de diferents entitats i realitats de les entitats que representeu. I així que moltíssimes gràcies, Alberto. I haig de disculpar, en principi havia de venir també el comissionat, però em penso que està a viatge, em sembla que em va dir, no recordo, i m'ho va dir, però en fi, tantes coses, o sigui que no crec que pugui venir avui. Però sempre és important que també dediqueu part del vostre temps a compartir aquestes activitats comunitàries, que penso que també seran molt profitoses tant per vosaltres com pel vostre govern. Així que passo la paraula a la Belinda. Jo faré una miqueta de resum de lo que hem fet l'any passat per a recordar i també per posar-lo com una continuïtat del treball fet. L'any passat hem fet 2 cosetes. La primera és que s'ha convidat a 3 persones, que estava el Javier Sotomayor, també la Letícia Ojeda i Marc Linares, que són persones que viuen amb VIH i han donat no solament reflexions, sinó han compartit amb totes les que estàvem aquí presents la seva experiència amb aquesta malaltia, però principalment les seves reflexions sobre l'estigma i la discriminació.
I després ens hem posat tots en grups i hem fet una reunió de tots i érem 20 persones i el que hem fet és com el top 10 de què punts eren super necessaris per donar resposta a l'any que estem al VIH. Val? I d'aquestes conclusions tenim 10 punts. Són importants ara perquè seran els punts que volem en Gais Positius donar continuïtat a tota aquesta feina. Val? El primer punt, i ja lo sabem totes, és impartir educació sexual i jo penso que entitats com OSI d'Estudi, com Creació Positiva i com tots ells lo saben, que sempre és la mateixa, no? És com l'assignatura pendent i sempre estem tratant que continuï aquesta, però no hi ha educació sexual. I aquest és el primer punt, no solament és per a la prevenció del VIH, sinó també en altres ITS i també per embarassos no deseats. El segon punt és la creació d'una memòria històrica sobre el VIH transversal i fomentant el diàleg intergeneracional. Ja, si no faig malament les comptes, són 43 anys de la primera notícia del VIH que donava la premsa i des de ese entonces a ara hi ha molta gent, hi ha moltes històries, hi ha moltes reivindicacions que estan quedant en l'olvid. El millor seria com fer una memòria històrica, però no només per tenir-la, que OSI d'Estudi té també una recopilació i altres llocs tenen una recopilació històrica d'aquesta història, molt interessant per cert, però falta informació perquè els joves d'ara tinguin aquesta història i també podem donar resposta a través de les leccions aprendides. El tercer punt és donar difusió a les diferents plataformes d'informació sobre VIH i sobre drets de les persones seropositives. Se parlava que és veritat que hi ha recursos i també hi ha plataformes que treballen per fomentar i per a difondre informació sobre els drets de les persones amb VIH, però no hi ha molta difusió d'aquestes eines i tampoc la forma en què la gent pot fer alguna reclamació o posar-se en contacte. I se parlava de fer aquesta feina, de donar-li difusió a aquestes webs i a aquestes eines per poder donar per poder pedir informació, però també per a la defensa dels drets. La quarta és dissenyar campanyes d'informació per eliminar la serofòbia. És veritat que hi ha i cada vegada més, perquè abans se parlava més de prevenció del VIH, però no són suficients. Incidir en la mirada interseccional en la resposta al VIH. És important per a comprendre millor les desigualtats i la discriminació i parlàvem de que és important revisar el gènere, la ètnia, la ubicació geogràfica, l'edat, la situació econòmica i també tot és molt important que tinguéssim accés a la informació. La sexta és secundar i reforçar les xarxes i aliances de resposta al VIH. Tothom sabem que si no reforcem les xarxes i si no vam una miqueta tots plegats o units, és molt complicat donar una resposta a una malaltia, una pandèmia que ara ja no és una pandèmia, però té certes situacions i circumstàncies que hem de continuar donant resposta. Número 7 és implementar l'atenció especialitzada en salut mental individual a través dels GAMs. Quan hem fet la matinal de l'any passat, parlàvem molt de la salut mental, que ara se parla més, però fa un any, després de la pandèmia i tot això, estem ja con casos de molta gent amb malalties de salut mental. I s'ha posat sobre la taula que era molt important treballar amb la salut mental no solament perquè ha passat una pandèmia, sinó que molta gent que viu amb VIH ha passat 2 pandèmies i ha passat moltes situacions d'estigma i discriminació i era com fomentar aquests espais de salut mental,
però lo important és que sigui especialitzada, no que qualsevol persona poda donar una atenció, perquè aquestes persones necessiten una atenció des d'una empatia diferent. La implicació de les institucions i de tots els agents socials en l'atenció social i psicològica de les persones amb el VIH. Les entitats que estaven presents parlaven de que en aquestes més de 40 anys és la societat civil qui ha donat més resposta al VIH, més en l'atenció social i a l'atenció psicològica, i posaven com a la taula que és també moment que les institucions també s'involucressin, no només donant diners, sinó donant resposta també en polítiques públiques, en diferents accions des de les institucions. El punt 9 és analitzar la informació sobre VIH que s'ofereix a les noves generacions. Jo penso que el que se parlava, més que revisar-la o analitzar-la, era com contribuir, perquè és una altra generació, un altre moment, però que faltava aquesta mirada des de tota la història i de totes aquestes persones referents que tenien molta informació i moltes leccions apreses i que volien traslladar per fer millor la informació que se dona ara. No sé si això ha quedat clar, no és analitzar la informació perquè es pensa que està malament, però és altre context, és altre moment, però que no han revisat tota la història i que estaria bé com fer una història i poder analitzar aquesta informació que se parlava en aquests dies, que era com una miqueta a vegades com si no passés res ja. I sí que passa i estem en una situació diferent, en altres llocs és diferent, etc. I per últim és reforçar la incidència política per a potenciar les polítiques públiques en el VIH. Jo penso que sempre s'ha parlat d'això, sempre hem estat tenint com un principi fer incidència política, però considerem que falta i que se necessita ara posar més l'espai, els diners per fer-lo, perquè només és que està bé però no tenim el personal i els diners per poder fer una incidència política com se mereix. I aquests són els 10 punts i parlarem després, perquè serà la continuïtat del que farem en el treball d'avui. Ara, després, clar, a més també us volem agrair moltíssim la tasca que heu fet, perquè no només us heu apuntat, sinó que a més us han fet treballar ja d'entrada, no? O sigui que us van fer, que no sempre a vegades dius, hòstia, perquè tinguem una jornada, a sobre em fan treballar prèviament, no? Però és una feina que pensem que és imprescindible i que a més venir una mica amb els deures fets, no també és un compromís que pensem que hi agraïm, no? Però també és un compromís que es valora, no? I a més la gent que ve és que és gent que ve a treballar i gent compromesa, així que moltíssimes gràcies, us ho torno a dir. El que ens agradaria, sobretot, que ara aquestes aportacions no són perquè sí, no és que us fem omplir això i allà queda, sinó que ara l'Andrés, el nostre company Andrés, el que es farà és un resum i una mica, explicar una mica tot el que hem fet, que evidentment, juntament amb aquests 10 punts que la Belinda ha comentat, ens serviran per seguir treballant durant aquest matí a la matinal. Així que, Andrés, quan vulguis. Sí. Bueno, bàsicament és socialitzar les respostes individuals de vosaltres davant d'aquesta pregunta, quina proposta o propostes faríeu per continuar avançant en aquests eixos. I, bàsicament, el que ens heu parlat és visibilitzar totes les realitats de les persones que vivim amb el VIH per trencar amb l'estigma i conscienciar la societat, treballar el tema de la recopilació de dades sobre l'estigma i la discriminació, com està fent l'enquesta de VIH i discriminació, treballar, i això apareix molt, el tema del pacte social contra la discriminació, la implementació efectiva del pacte social contra la discriminació i l'estigma al territori, la participació a xarxes territorials i estatals, la participació el dia 1 de març al Zero Discrimination Day.
Bueno, en relació al tema de la memòria històrica, si Estudi comparteix aquesta informació de la pàgina web on es recopila la memòria del VIH a l'estat espanyol, el tema d'avançar en presència mediàtica i d'incidència política en relació al VIH, la importància de formalitzar les incidències que arriben a les entitats per tal de millorar el registre. Suposo que aquest ha estat l'Albert, no sé, imagino. Ha sigut tu? Va. Però clar, que és molt important, que de vegades té aquest to com molt administratiu o molt formal, però és superimportant el tema de com es registren i formalitzen les incidències per compartir després aquesta informació. Especialitzar l'atenció psicosocial a persones amb el VIH. Bueno, y aquí toda una declaración, ¿no? Las personas seropositivas ya no morimos a causa del VIH. Creo que para combatir la serofobia debemos hacer campañas derribando los mitos, principalmente sobre la muerte, tema que no se aborda en esta sociedad occidental. V es igual a V, VIH es igual a vivo, al igual que la campaña I igual a I. Avanzar en visibilización y serofobia exteriorizada e interiorizada. Repensar les estratègies de visibilitat i l'atenció a persones migrants nouvingudes i d'altres grups poblacionals, o sigui, la mirada interseccional, de la que tantes vegades parlem, però que mai acaba, sembla, d'arrelar a les polítiques. Com us deia, la implementació del pacte social, la formació i sensibilització específica a professionals de la salut i de la resta d'àmbits d'intervenció a la vida quotidiana i a les comunitats educatives. I també ens heu parlat de fer campanyes transversals contra l'estigma del VIH més enllà de les diades. Que també aquí passa molt amb el col·lectiu LGTBI, que també diu no només el 28J o el juny, sinó també tot l'any. Promoure formació i especialització, col·laborar en la construcció de memòria històrica sobre el VIH transversal i fomentant el diàleg intergeneracional. I finalment ens heu parlat de la informació, desinformació i els mites com la sobreinformació sobre el VIH està vinculat amb l'eix d'analitzar la informació sobre el VIH i les campanyes en xarxes socials. Bàsicament, el que hem trobat, ja ho havíem trobat als 10 punts i ara ho tornem a trobar en aquestes aportacions que heu fet a través del formulari, és que hi ha com aquests 3 eixos, que seran els eixos dels grups, serien metaeixos, perquè són eixos d'eixos, que la proposta és treballar en subgrups. A partir d'aquí hem agrupat aquestes idees en 3. Tot un conjunt de temes que tenen a veure amb la incidència política, la recopilació de dades, la importància de formalitzar incidències, les xarxes territorials i estatals, tot aquest conjunt per una banda. Per una altra banda, tot el que té a veure amb la visibilització, la construcció de memòria històrica, la necessitat d'avançar en aquest sentit, del diàleg intergeneracional, i per una altra banda tot el que té a veure amb serveis, amb formació, especialització, amb atenció concreta a persones amb VIH. I no sé si avanço en aquest sentit, la idea és, a partir, després del cafè, poder agrupar-nos en aquests 3 grups per avançar en el sentit de continuar la reflexió a partir dels 10 punts que deia Belinda, però a més avançar en propostes concretes com algunes de les que ja hem vist a partir d'aquests agrupaments. Un primer grup d'accions vinculades a informació, memòria històrica, campanyes, un segon grup vinculat a serveis en salut mental, els grups d'ajuda mútua, l'atenció social i psicològica amb mirada interseccional, i un tercer grup
que apunti al tema de reforçar les xarxes i tant territorials com estatals i la incidència política. Ara Andrés també us explicarà una mica, perquè clar, sí que volem agrair també a 3 persones que els hem demanat, no?, que una mica per la seva experiència, el seu bagatge, doncs que coordinessin o facilitessin aquests 3 grups, no? Com deia l'Andrés, d'aquí una estoneta farem un cafè i després del cafè ens dividirem en grups, no? Una mica amb els 10 punts que vam estar treballant i també doncs, amb tot el recull vostre de les vostres aportacions, doncs, ens vam pensar que aquests temes eren fonamentals, no? I que calia treballar-los, no? L'Andrés i la Belinda us explicaran què heu de fer, ho dic perquè no us espanteu, si a sobre que us fem venir aquí, us fem treballar un document de propostes i a més us farem dinamitzar uns grups, no? Vull dir que aquí som molt exigents, però pensem que val la pena, no? Són 3 eixos que considerem molt importants perquè va sortir molt, i és un tema que surt recurrent, jo a vegades som una de les persones que també ho comento molt, no? Tota aquesta història de les persones que vivim amb el VIH, jo penso que tard o d'hora, o sigui, tu preguntes a la gent jove, no saben qui és Roy Hodgson, no saben, Freddie Mercury sí, perquè normalment els agrada la música, però Roy Hodgson no saben ni qui és, a Magic Johnson potser també, perquè a molta gent els agrada el futbol, però hi ha personatges, hi ha històries que s'oblidaran. I jo penso que, jo soc una de les persones que també dic que jo penso que això hauria d'estar en els llibres d'història. Penso que tota la història, tota aquesta lluita de les persones amb VIH, que jo sempre dic que són una mica els nostres avantpassats, haurien d'estar. O sigui, jo recordo que com la primera vegada, quan era molt jovenet, i vaig veure aquelles imatges, no sé si les heu vist, però si no, us recomano, hi ha documentals com sobrevivirà una plaga i determinades històries, que veieu aquelles imatges de gent que s'estava morint i va sortir al carrer i d'alguna manera el que feien era hem de sortir i lluitar i donar-ho tot, no? I que portaven a la seva esquena una imatge que deia si em moro no em feu cap funeral, tireu les meves cendres a les escales de la FDA, no? La Food and Drug Administration, que és com si fos el Ministeri de Sanitat, per entendre'ns, no? I ho feien realment, no? I quan veus aquelles imatges que portaven tots els activistes, aquelles tumbes, aquells sarcòfags, com es diuen ataüts, els taüts oberts, i els deixaven allà, o tiraven les cendres dels companys morts en els jardins de la Casa Blanca, no? Que la Nancy Reagan devia estar esgarrifadíssima, no? I devia demanar una limpieza brutal, però jo penso que eren coses molt importants. Jo penso que, clar, això la gent jove no ho sap, i si no veuen o s'informen d'alguna manera, jo penso que això es perdrà, i és una mica una història molt important i que va significar un canvi social, no? Com hi ha hagut els canvis socials, no? Per tant, és una història que cal recuperar. Jo vull agrair moltíssim també que hagin vingut els companys i les companyes de SIDA Estudi, sou referents mundials, almenys aquí a casa nostra. Jo només us diré que a vegades hi ha campanyes nostres de gais positius que ara fan 30 anys que no les trobo, i només les trobo si busco a SIDA Estudi, perquè som així de deixats i a vegades no, i en canvi ells ho conserven tot i realment sou la nostra memòria històrica i gràcies per existir, SIDA Estudi, no? per tot el que feu, no? I això és un tema fonamental, no? Per això avui també volíem que siguéssiu aquí i que realment féssiu aquestes aportacions, perquè pensem que ara es parla molt també, no? Amb el tema de l'LGTBI, també de la memòria històrica, però potser el tema del VIH és una cosa que, com que les coses han anat tan de pressa, i ja parlem d'indetectable, intransmissible, no sé què, hi ha coses que han quedat molt enrere, no? Però jo penso que també ho hem de tenir, no? I Alberto alguna cosa també haurem de fer, no? Des de les institucions, de recuperar aquesta memòria i tenir-la present i transmetre-la, no? A les futures generacions. Bé, doncs aquest ens semblava que era un tema molt important i també, com deia Belinda, el segon punt amb el tema de salut mental, que és un tema fonamental, i sobretot el que té a veure amb atencions. La majoria dels que esteu aquí, la gent de salut pública, feu atencions, vosaltres feu tot el que té a veure amb documentació, vosaltres també la gran tasca que feu, les companys i les companyes de Creu Roja, que moltes vegades ens trobem al nostre voluntariat amb vosaltres, no? I coincidim, no? Fent intervencions, i també hi ha unes sinergies molt xules, i també companys des del territori, com Javier, que també col·labora a Sitges, i que a vegades una ciutat com Sitges, i que a vegades també de part de les administracions està tan deixada durant tants anys, i que les administracions potser no han arribat, i hi ha hagut una manca molt important que ho han anat suplint molt les entitats. I això també cal remarcar, que a vegades el territori queda una mica oblidat, i un territori com Sitges, que hi ha tot aquell moviment, especialment LGTBI, però especialment d'homes gais, i
i bisexuals, no? I amb el tema aquest, no? de prevenció i treballar tot això. No? I, bueno, i en fi, tots, no? I totes els companys de l'Observatori, doncs, que també compartim espais i estem dia a dia. No? I vosaltres, que vau celebrar 30 anys ahir aquí del SAVA, del Servei de la Vida Autònoma, del PIS, no? Del PIS, bueno, però el projecte va ser posterior. El projecte va ser posterior, però d'alguna manera es posa en valor tot plegat, no? Sí que és un tema anterior, però també les companyes de Creació Positiva, doncs que sempre estan a disposició, i moltíssimes gràcies. Bé, doncs una mica la idea era aquesta, no? Fer tot aquest reforç i tot el que té a veure amb la incidència política, que també és fonamental. Havíem proposat que el primer grup el facilitarà l'Andrés, el segon grup el facilitarà la Maria Luisa, de Creació Positiva, i el tercer grup el farà l'Albert Carrasco de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia. I ara, primer Belinda, després Andrés, us explicaran una mica quina serà la dinàmica que fareu servir en els grups. Ho dic perquè també ens preguntaven, no, els facilitadors, què hem de fer? Tranquils, que evidentment us donarem 4 directius, però vosaltres ja sabeu com ho heu de fer. No? I després, d'alguna manera, el que farem és exposar-ho en el plenari i treure un nou document, d'alguna manera, per treballar. Si vols seguir, Belinda. Bueno, la forma que s'ha pensat és que després del cafè, quan estem més animats tots i totes, el que farem és posar 3 grups i tenim bastant de temps per a parlar, per a revisar i tomar una miqueta d'apunts. Després les posaran en comú amb tothom i després el que farem serà recollir tota aquesta informació, que la posaré jo en l'ordenador, i farem una nova proposta per enviar-la després a vosaltres i seguir i continuar treballant amb aquests eixos que ha parlat Andrés i que seran com continuar amb aquesta feina que totes i totes podem contribuir avui aquí. I ens agradaria, a més, que tota aquesta tasca que fem, que nosaltres any a any ens anem reunint i més o menys sí que hi ha algunes persones que som les mateixes, altres es van incorporant, però sí que d'alguna manera també ens agradaria que potser no passi un any, però que també potser amb l'Andrés es posi en contacte amb vosaltres a fer com una mena de xarxa perquè durant l'any també poguessin fer determinades accions o coses que d'alguna manera surtin aquí, no que esperem a la propera matinal, sinó que la idea és passar a l'acció. Jo penso que cada entitat ho fem, però el que passa que a vegades ho fem accions aïllades, o les institucions ho fem de manera aïllada i potser si també anessin coordinant una mica podrien ser molt més efectives. Llavors jo penso que potser intentar aquesta matinal sigui una mica catalitzadora d'aquestes sinergies que tenim i a partir d'aquí que de tant en tant poguéssim fer un document que sigui dinàmic i que puguem treballar en xarxa, que puguem fer alguna cosa, iniciatives que tingueu en una entitat de dir, escolta, mira, arran de la matinal hem pensat de fer nosaltres una altra activitat o aplicar això que estàvem dient, per exemple vosaltres amb el tema de la memòria històrica, que sé que teniu una web fantàstica que ens esteu demanant i que nosaltres no us fem mai cas perquè sempre anem de boli, ja ho sé, i us demano mil disculpes perquè sempre estem allà mateix, però mira, avui tenim gent de baixa, vull dir que sempre estem com estem, amb una sabata i una espardenya, però vull dir, així anem. Però bueno, intentarem, també, per això us posem en valor i us hem convidat avui, però sí que ens agradaria això, que tingués continuïtat, que no sigui una matinal estàtica anual, sinó que sigui una matinal dinàmica i que tot el que treballem aquí, d'alguna manera, us serveixi, us esperoni, us motivi també a fer coses, en les vostres entitats, en el vostre dia a dia, amb la gent que treballeu, que pugueu transmetre-ho als vostres equips i que d'alguna manera ho podeu debatre i us retornin també una mica tot això i que ens ho feu saber. No sé, potser us demano massa, però és una mica l'objectiu que tenim i és una mica l'objectiu humil que teníem al fer aquesta matinal i esperem que es vagi fent. Així que, Andrés, si vols també disculpa. Jo volia fer una petició, perquè has parlat d'aquesta memòria històrica i has parlat de personatges que són personatges no sé, mundials. La petició seria com fer per donar en aquesta memòria històrica a les persones i donar-les un espai a totes aquestes persones locals que han tingut una participació i que han quedat moltes en l'olvid i que nosaltres hem conegut amb molta gent supervaliosa i que ja no estan con nosaltres i que
moltes estan com les altres, però no s'ha visibilitzat ni la seva participació ni l'activisme i la seva vida, que també ens dona una informació, però també ens dona una reflexió de la vida, de tot la que és la valentia que han tingut. No sé, la meva petició és com fem perquè també aquesta memòria històrica tingui a persones que són molt valioses al nivell intel·lectual, a nivell de persones, la història de les dones, tot això, com podem fer-lo. Molt bé, moltes gràcies, Belinda. Andrés? És que ja ho has dit tot. En realitat, la idea d'aquesta matinal és que aquells 10 punts de l'any passat no quedin en el no res o merament com una declaració d'intencions. I llavors, això simplifica agrupant-nos en 3 grups, proposar-nos quines propostes concretes tenim en aquests tres eixos que agrupen aquells 10 punts i a partir d'aquí trobar accions una mica més operatives, no? Baixar un esglaó una mica més proper a això concret. Sabem que no estem parlant d'una acció tancada, però sí podríem parlar de línies d'acció, no? Tant per avançar en termes de memòria històrica com de serveis com d'incidència política. Crec que aquí hi ha actors que tenen molt a dir en aquest sentit i la nostra funció serà això, anar registrant una mica aquest intercanvi i també motivant-lo. Bé, ara, abans de fer el cafè, el que m'agradaria fer és que féssim una ronda i d'alguna manera expresseu una mica a quin grup us sentiu identificat o quin grup penseu que podeu aportar millor, no? I alguna petita reflexió entorn del que s'ha parlat, del que heu treballat, si vau venir l'any passat, molt breu, però una ronda que cadascú d'alguna manera porteu la vostra visió del treball que feu, de la matinal, d'aquests punts i del que penseu fer. Gràcies, Ever. Hola, soc l'Ever, vinc de la CPB i més o menys el que he reflexionat i tot és com la pregunta de fet la memòria històrica, no? M'ha vingut en el cap fer una expo, diversos posts d'aquestes persones concretes i durant X temps fer-los per les xarxes, perquè així com la joventut està molt ficada a les xarxes, és una eina que va molt bé per aquesta via. I en el treball que estem fent a la CPB és agafar aquests informes i tot dels papers i traslladar-los a Reels perquè aquesta joventut pugui, com no s'ho llegirà els papers, és una manera de transmetre aquesta informació. Llavors és molt útil i va molt bé. Encara que jo soc segon, el meu perfil és del grup 1, m'he ficat al grup 2 perquè també l'atenció social m'agrada molt i vull aprendre més. Gràcies. A mí me toca el grupo 2 de entrada, o sea que ya estem. No, a mí me cuesta mucho disociar los 3 grupos, ya sabéis, como entidad. Es decir, es que para nosotras es un continuo, todo el tema, lo que tiene que ver con temas de prevención, atención o incidencia, para nosotras es un continuo en el treball. Por tanto, és també revisant tots els punts de la jornada passada, crec que podem, aquí ja estic contaminant, podem fer coses en el grup 2, però també crec que té aquesta idea de poder-les vincular també con la qüestió de la memòria històrica i sobretot con temes d'incidència política. Jo crec que és aquesta. Clar, el tema de la memòria històrica, jo estava pensant que igual que no soy nativa digital, no soy nativa VIH. Por tanto, yo por la edad que tengo, conozco un mundo sin VIH y conozco el mundo con el VIH. Y yo creo que aquí son elementos y que parte de mi historia personal en esta memoria histórica también ha estado muy vinculada a la propia epidemia del VIH y a la evolución de la epidemia con el VIH. Yo creo que la memoria histórica, además de los personajes o además de las personas,
crec que en esta vinculació també, con el tema de incidencia, crec que tiene que ver, ¿no?, con aquellas lecciones aprendidas que antes decía Belinda y que tiene que ver con el trabajo de incidencia y de defensa de los derechos que el VIH ha generado, ¿no? Toda esta reflexión en relación a la defensa de los derechos y especialmente el tema de los derechos sexuales, que ha sido un trabajo muy importante y que probablemente es lo que pueda generar la transformación social, ¿no? Y que o va destinada realmente a hacer un mundo mejor. Entonces, ver un poco cómo se puede abordar estas cuestiones. Ya hay cosas en relación a memoria de VIH, hay un libro fantástico de mujeres y VIH, donde hay, ¿no?, es la historia y las narrativas de mujeres con VIH, que ahora no recuerdo el nombre, pero son 4 historias muy interesantes de la evolución. Es decir, hay cosas ya centradas a casa nostra, sí, hay varias personas, Casa Nostra es Cataluña, Casa Nostra España, sí. Casa Nostra, exacto, ¿cómo es? Narrando nuestras historias. 10, he dicho 4, son 10. O sea, hay cosas hechas, yo creo que también es recuperar, yo quiero decir, parte de esta memoria histórica es recuperar lo que ja està fet, perquè hi ha moltes coses fetes ja en aquest sentit. Però bueno, m'enrotlla massa. Jo no recordo en quin grup em vaig ficar en el formulari, no ho sé. És que no ho sé. En tot cas, a disposició del grup que sigui, sí, les necessitats que hi hagi, el que passa que sí que és cert que la part que jo estic més és en atenció social, vull dir, realment. I ara mateix el que estic a incidència política sí, i la part de salut mental m'interessa molt perquè malauradament la majoria de persones que hi ha als nostres serveis acumulen milions de dols i d'estigmes i discriminacions i costa molt trobar espais on hi hagi personal especialitzat a temps d'acompanyar aquests processos. Vull dir que és molt difícil i llavors m'interessa molt veure quines estratègies. I la que estava pensant és, no sé si es podria fer un recull de jocs i espais on hi hagin atencions efectives que estiguin funcionant, que estiguin especialitzades, i m'interessa molt la mirada interseccional perquè la majoria de persones que acompanyem, si no hi ha aquesta mirada, no es pot acompanyar efectivament. I no dic res més. Gràcies. Bé, jo seré al grup 3, el de xarxes i incidència política. Bé, nosaltres des de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia sí que agraïm any rere any ser presents a la matinal. Tenim una col·laboració, crec, amb Gais Positius molt consolidada, no només perquè compartim espai en el centre LGTBI, sinó també perquè compartim lluita i valors, i també volem eixamplar-ho a la resta d'entitats, organitzacions, associacions que sou aquí, i per això aquests espais van molt bé per fer-ho. Llavors, coincideixo molt amb les reflexions que feien l'Andrés, la Belinda i el Quim de que fem la matinal any rere any i que surten productes, reflexions i conclusions molt interessants, però que és veritat que pot passar un any i ens n'adonem que es va fer molt bona feina, però de quina manera ens plantegem, de quina manera ho hem implementat a la pràctica. Potser ho hem fet i no en som conscients perquè no hem tingut l'espai per posar-ho en comú durant l'any, o potser ens n'adonem que no ho hem fet i que tenir aquesta matinal cada any ens serveix com per refrescar la importància d'adquirir d'alguna manera aquests compromisos i tot allò que anem recollint en aquesta matinal. Llavors jo també intentaré dins del grup posar el focus en el reforçament de xarxes i ciència política, però també trobar maneres de quina manera podem, tot allò que surti dels 3 grups, com deia el Quim, posar-ho en comú, transversalitzar-ho i coordinar-ho al llarg de l'any si és possible. Es pot veure quan fem les dinàmiques de grups de quina manera tot allò que extraiguem de cada grup i posem en comú i el producte final que surti, de quina manera es pot anar materialitzant, intentant implementar de forma pràctica durant l'any, i així és un treball continuat, que ja cadascú des de les nostres organitzacions el fem a les nostres parcel·les, però si aquesta matinal serveix per treure un producte en comú, doncs quina manera entre totes
de forma coordinada en xarxa, no el que diem, no, de forçar xarxa, ho podem implementar. I esperem, que estem segurs que sí que sigui profitós i fructífer també per part meva, perquè també sempre em sento una mica amb el síndrome de l'impostor, perquè sí que som una entitat especialitzada en el que és la prevenció, la detecció i la intervenció de la LGTBI-fòbia, i sempre reivindiquem que la xerofòbia forma part de la LGTBI-fòbia, però que sí que ens falta aquesta especialització que sempre diem, el tema, la voluntat de treballar de forma interseccional per incorporar la xerofòbia i tots els altres eixos de discriminació en aquestes lluites, i al cap i a la fi estem parlant del mateix, que són problemàtiques socials i estructurals que cal abordar des de la prevenció fins a la reparació en totes les seves fases, i per això una tasca imprescindible és la incidència política, i això intentarem treballar-hi en el grup. Gràcies. Yo me he apuntado al grupo 1, principalmente por la información. ¿Cuál es la información que llega? Porque fui yo el de la declaración esto de que las personas con VIH ya no morimos. ¿Por qué? Porque no hablamos de la muerte. Entonces nos damos muchas vueltas para al final informar esto, que estamos vivos. Entonces, como no hablamos, tampoco decimos las personas que murieron, muchas veces decimos los que nos dejaron, los que partieron, los que ya no están, que es lo que toca un poco. ¿Por qué? Porque cuando a mí me toca comunicar un diagnóstico, lo que a la persona que tengo enfrente, lo primero su cuestionamiento inicial, lo primero es: me voy a morir. Entonces, lo primero que me toca decirles, yo que tengo VIH, que llevo 18 años viviendo con VIH, ya no muero a causa del VIH. Entonces, toda la información que hay, si analizamos un poco cuál es la xerofobia que hay, una de la xerofobia, lo que hay detrás está el miedo a la muerte. Luego está que me identifiquen que yo me infecté con una infección que viene por una vía sexual, porque ahí tenemos un tema con la sexualidad, porque nos dijeron que no, esto no estaba bien, que era solo para fines reproductivos. Y luego otro tema que también hay, pues si también me identifican positivo es porque tú perteneces a un colectivo, y ahí también hay homofobia exteriorizada e interiorizada. Entonces, por eso me apunté al grupo 1 un poco de cuáles son las acciones vinculadas a la información. Se une con la memoria histórica, porque siempre recuerdo en el inconsciente colectivo qué es lo que tenemos. Rock Hudson, Freddie Mercury, la película Filadelfia. Entonces estamos hablando de los años 90, y no puede ser que en el 2025 ya, aún en el inconsciente colectivo, tengamos estas imágenes en nuestra memoria. Entonces, obviamente estamos esperando aún algún famosillo que ya haga su declaración, que sea visible, pero no hay cojones todavía. Entonces, porque tenemos que darle cierta seguridad de que el entorno, la sociedad, no lo vamos a discriminar. Entonces, hasta que no aparezca un famoso que cambie los personajes, tenemos que enseñar un poco y un poco hablar de la muerte. ¿Por qué no? Eso. Interessante. Bueno, doncs jo com a psicòloga sanitària, la meva especialitat és salut mental, per tant, intueixo que hauria d'estar en el grup 2. Jo soc nouvinguda a la OND, fa un mes que m'he incorporat com a psicòloga, i el servei està una miqueta modificant-se en el sentit de que fins ara les psicòlogues venien 6 hores a la setmana i jo estic a jornada completa, per tant, això implica que em puc dedicar, amb cos i ànima, amb vocació a desenvolupar, jo crec, un abordatge especialitzat per cada eix de discriminació. Jo crec que aquí aquest seria el meu objectiu per aquesta jornada, aconseguir identificar estratègies per aquest abordatge especialitzat per, en concret, persones que pateixen aquest tipus de discriminació, i aprendre molt de vosaltres, que des de la vostra experiència segur que en trauré molt suc. Bueno, jo no m'apunto a cap grup perquè he de marxar d'aquí poc. Agrair-vos molt la feina que fareu avui, demanar que m'envieu, si us plau, els resultats que tragueu d'aquesta jornada, que segur que ens podran donar no tant l'acció política que heu de fer vosaltres, però sí les polítiques públiques que sí que haurem d'entomar nosaltres segurament en molts dels aspectes que pugueu veure avui. I per tant agrair-vos molt la feina que esteu fent per tota la societat amb aquesta feina, i agrair-vos-la, i ja està. Merci. Jo crec, no sé si monopolitzarem, però jo em volia apuntar al grup 2 també com a psicòloga i com a fent la feina d'atenció social que fem, i sobretot a mi el que més m'interessa és la mirada interseccional, perquè al final nosaltres trobem realitats molt diverses i molt diferents, i
les realitats és això, no són una d'una persona, sinó hi ha molts eixos, i això és el que més m'interessaria treballar, i sobretot quan compartim espais també veient altres punts de vista. Bueno, yo no recuerdo qué grupo me apunté, pero bueno, viendo los grupos entiendo que en el 2 también de atención social. Pero bueno, creo que atendiendo a lo que decía Kim también, ¿no? Que es importante que cuando tengamos estos encuentros entre tantas entidades que trabajamos en un mismo colectivo, ¿no? en una misma atención social, que no se queden como eso, en un borrador, en unas ideas, y que tampoco, yo creo que sería positivo hacer que no sea como unas ideas que nos llevemos cada uno a nuestra casa y que las ejecutemos nosotros por separado, sino que sepamos ponerlas en común y trabajar en común, ¿no? Que muchas veces creo que intentamos solventar las cosas cada uno en el espacio en el que hacemos esa incidencia, en el que hacemos ese trabajo, y no tenemos como esa relación entre nosotras de hacer o resolver las cosas en común, de tener trabajos en común, de comentarnos pues todas las tareas que hacemos, y creo que eso es algo positivo que está pendiente también, ¿no? Hola, bueno, jo seré el grup 1 perquè la resta no pinten res. Val, i sí que ens agradaria veure, potser el nostre punt de vista és molt, entre cometes, molt tècnic, molt arxivístic, molt bibliotecari, i sí que ens agradaria ampliar una mica ara que es comentava de com recollir això que està en perill de perdre's, que és el testimoni, que potser escapa al format més convencional, i que si heu vist els americans ja ens porten anys i anys de... És meravellós la tasca que fan i la cura que tenen. Potser perquè no tenen història, tenen aquesta cura per la poca que tenen de conservar-la, i seria això, veure en quina mesura es poden implicar les entitats, els agents que hi participen, i obrir noves vies per això, perquè jo sempre penso en les persones que han passat la Guerra Civil i que en el moment en què desapareixen la seva veu es perd, i a mi em sap molt de greu. Igual que quan ho hem viscut moltes entitats que han desaparegut, i és que hem tingut moltíssimes dificultats per trobar informació sobre ella, i jo sempre penso al darrere, com en el barri, quan veig que tanca una botiga, penso, ostres, he passat molts anys per aquí, al cap de 5 anys ni me'n recordo en quina botiga hi havia allà, i em sap molt de greu. En l'àmbit de les entitats, nosaltres hem fet la tasca de recopilar, em sembla que de 190 només queden actives ara a l'Estat, més aviat unes 80, i tota la resta. A mi simplement sap greu. Bueno, i això que dèieu de noves vies per poder recopilar aquesta memòria i que no es perdi, que vagi més enllà del fulletó, que bueno, això ja més o menys ja ho controlem. Bueno, yo más o menos lo que comenta mi compañero. También yo, que soy como la encargada de la parte de campañas del centro, creo que estaría muy bien que me pudieses ayudar a qué es ahora no me saldrá la palabra, lo que echáis a faltar para poder yo buscar, para poder hacer una recopilación más exhaustiva de todo lo que se necesita, y además también que nos podáis ayudar, por ejemplo, pues encontramos a faltar, pues lo que decíamos, personas que hayan pasado por esta casuística, y que cómo lo podemos nosotros aplicar a nuestra página web, por ejemplo. Ya está. O sea, odio hablar en público. Espero que el petit comité sea mejor. Hola, ¿qué tal? Bueno, yo me apunté al primer grupo porque como comunicadora, algo que sí me gustó con lo que dijiste, es hay que como actualizar esa mirada o esa visión o las memorias que tenemos de todo este tema de tener VIH, de contraer la enfermedad, y bueno, eso más que todo, y creo que usar las herramientas que tenemos hoy por hoy, como por ejemplo el mundo digital, me parece una mejor manera de hacerlo y llegar a más personas, sobre todo a la gente joven, ¿no? Porque al final los viejitos ya no van a cambiar. Entonces, pero igual, o sea, yo creo que la gente joven tiene mucha más formas para poder llegar a enterarse, a informarse, incluso, o sea, tiene más reciprocidad, sobre todo por la información que nosotros o nosotras le demos. Así que sí, yo creo que eso. Gracias, Melanie. Pues a mí me ha parecido muy interesante lo que ha comentado tu compañero Ever,
o sea, cómo trasladar un paper a un reel. O sea, me parece un trabajo brutal y que no se me hubiera ocurrido nunca. O sea, yo creo que tiene un mérito lo vuestro. Ya nos explicaréis cómo lo hacéis, pero me parece súper interesante. No sé, explica aunque sea nada, algo, porque me he quedado intrigadísimo. También es, sobre todo, es un trabajo en equipo, ¿no? Que hacemos yo y mi compañera. A ver, vamos sacando los puntos fuertes, ¿no? Las informaciones que dices, vale, esto es destacable, esto se tiene que decir, y ponerlo de tal manera que sea un poco atractivo para esta nueva boom de xarxes socials, ¿no? Y es como, vale, ¿cómo te engancho? ¿Cómo doy la información aunque sea insípida? Aunque sea fuerte, ¿cómo lo transformo? Entonces esa manera de transformar o visualizar, porque yo soy diseñador gráfico, entonces parto mucho de cómo haces algo que a lo mejor no parece que digas nada en algo que sientas, ¿no? Entonces eso me gusta, me apasiona. Y haciendo este match con mi compañera y todo, pues podemos hacer estos pequeños reels. Y es muy, muy interesante. Diferentes, pues simplemente que a lo mejor no nos ha dado abasto hacer todos los que teníamos pendientes o todos los que teníamos en la cabeza, pero al menos hemos hecho un par, 2, 3, 4 muy interesantes de esto, ¿no? Sobre todo 2018-2023, hasta lo que tenemos publicado. Pues mira, yo creo que iniciativas como estas, bueno, son interesantísimas y que nos pueden ayudar muchísimo. Yo creo que nos tenéis que dar un taller o algo sobre esto porque me parece fascinante. Bueno, igual, por eso también yo creo que os incorporéis a gente joven a estos encuentros, pues yo lo agradezco muchísimo porque nosotros ya tenemos una edad y estamos un poco ya, que hay cosas que flipamos, pero yo creo que gracias por vuestras iniciativas y os proponemos que nos iluminéis con cosas como esta, sinceramente, porque yo creo que lo necesitamos y necesitamos compartir y todas esas cosas que estàs haciendo. Així que gràcies. I bueno, ara el que farem és anirem a fer un cafetó, que ja ho necessitem perquè jo ja estic mig adormit i necessito cafè, però sí que abans estaria bé que potser tinguéssim clar quins grups, a lo millor, si alguns grups podeu estar junts, però si a lo millor falten d'allò, si sou de la mateixa entitat i falta gent, us podeu dividir en els grups, no sé. Poseu-vos Maria Luisa, sí, exacte. Cinc? Vale. Grup 2? I grup 3? No pot ser. Bueno, estic jo també amb tu, L'Albert i jo, i qui més? Fa falta algú més? Vosaltres dos podeu venir també en el grup 3? El que vulgueu. Vale, doncs algú de vosaltres? Tu mateix? Vale, doncs seríem l'Albert, el d'això, Gabriel, i qui més? Jo, i ja està? 3? Algú més, no? Que fossin 4? No? Subhasta? Va, sí, tu Mario, tu Mario, que ara estàs amb el tema i tal. Tu Mario també. Tu, Mario també. Però, a veure, és igual on estiguem, La idea és que fem grupets perquè després farem la posada en comú i ho deia Maria Luisa, a tots ens interessen tots els temes i ho treballarem tot, però sí que per partir, per començar una mica, és important també fer aquests grups. Doncs bé, tenim clar els grups, així que anem a fer un cafè.
Bé, doncs, després dels grups de treball, continuem amb la matinal. Ara sortirà cadascun dels representants de cada grup i començarem pel grup 1. Andrés, i farà la presentació. Bueno, hem parlat en castellà, no sé si fer el resum en castellà o en castellano. O mich y mich. Por un lado, una de las cosas que nos llevó más tiempo y, por supuesto, interés es la propuesta concreta de SIDA Study de reunir en un archivo la memoria del movimiento por los derechos de las personas con VIH y todo lo que esto implica. Conocimos la experiencia, nos hablaron de las dificultades en relación a la recolección de la información desde las propias asociaciones, que muchas veces no tienen una sistematicidad a la hora de construir sus propios archivos, ¿no? A veces por falta de recursos, a veces por las propias características de las entidades, y la importancia de reivindicar la necesidad de construir esta memoria. O sea, si hablamos de la construcción de esta memoria colectiva y la importancia de preservar esta memoria, ¿cómo hacemos para efectivamente potenciar una de las herramientas que tenemos a mano para hacerlo? Que incluso está desafiada no solo por las dificultades de a veces la escasa respuesta de las entidades en relación a proveer de información, sino también que los nuevos formatos de creación de documentos, ya no papel, ya no formatos convencionales, presionan a la posibilidad de construir esa memoria, de construir ese archivo y encontrar la forma de hacerlo. También un segundo elemento que se aportaba en el grupo es la necesidad de hacerlo ahora, porque estamos en un proceso acelerado de transformación del mundo, transformación de la temática, transformación de las propias entidades, y si hoy no hacemos este esfuerzo de construir y preservar esta memoria, seguramente muchos de los archivos, mucha de lo producido en relación a esta lucha que lleva décadas se va a perder. Y ahí un elemento interesante que se mencionó es la importancia de también poder preservar testimonios y memoria, no solo de documentación, sino también el testimonio de las personas y cómo en otros lugares se ha podido hacer, y quizás ese es un buen desafío y algo bien concreto que podría aunar esfuerzos de distintas entidades, de decir, vayamos a la preservación también del testimonio, uniendo el saber técnico que aporta este esfuerzo de SIDA Study con el saber del resto de las entidades. Otra cosa hablamos también de cómo construir memoria también es construir, no es solo preservar el pasado, sino un pasado que sea significativo para el presente. Y entonces, cómo vincular esa memoria con temas de presente. I parlàvem, per exemple, i aquí me passo el català, parlàvem, per exemple, del tema de les cures. Com a la memòria del VIH tenim precisament una memòria i una sèrie d'experiències del passat superpositives i importants en relació a les cures, de com les dones lesbianes s'organitzaven per tenir cura dels companys que en el seu moment morien de la sida, però també el tema de les famílies escollides que ara es parla tant, també això queda clar que no és d'ara, sinó que ve de molt lluny i que també té molt a veure amb això. O sigui que ara que parlem tant de les cures, potser dins del moviment LGTBI i del moviment
pels drets de les persones amb VIH, també podríem ressignificar aquell passat en aquest present en temes com aquest. I a veure... També vam parlar de la informació, Melanie ens parlava també de l'esforç que estan fent a l'Agència de Salut Pública de Barcelona i particularment al Servei de Proves Ràpides per tenir un vincle de comunicació de tu a tu, no? I a partir d'aquí s'ha disparat tot el tema xarxes socials. I Melanie ha estat com superenfàtica i hem compartit la necessitat de parlar aquests llenguatges també, perquè deia un dels participants, clar, l'extrema dreta o els discursos d'odi, d'alguna manera sembla que a les xarxes socials i aquest nou món de la comunicació flueix molt bé, no? I potser no estem tan presents nosaltres traduint el nostre discurs a aquest tipus de llenguatge que utilitza influencers, que utilitza Reels, que utilitza TikToks i tal, i ens estem quedant una mica enrere, o sigui que bueno, no allargaria més aquesta exposició, només dir això de que ja el moment de memorialitzar és ara, de que tenim instruments, eines per fer-ho i que seria bo que les utilitzéssim, que també poguéssim avançar en registrar testimonis que siguin memòria, que facin memòria del que han estat aquestes dècades, però que també aquesta sigui una memòria viva. I per a que sigui una memòria viva s'ha de vincular el registre del passat amb temes de present, no? I per a que sigui una memòria viva també ha de tenir accés i de traduir-se al llenguatge nou de la comunicació que arriba a la gent jove i a les noves generacions com són les xarxes socials. Fins aquí. Molt bé, doncs passaríem al segon grup, a Maria Luisa. Vienes aquí y así estás a tiro de cámara. ¿O prefieres que te lo traiga? ¿Se me oye? Bueno, con el micro. Sí. Que l'havia recollit molt bé, Sara. Es que lo de salud mental es muy poco visible, té molt poca luz. Té molt poca luz i estic intentant posar-la una miqueta de llum a aquesta situació. Sí? Jo vull fer, perquè Sara lo ha resumit, però que hem parlat, no? El nostre grup era Serveis de Salut Mental, GAMS, Atenció Social i Psicologia, Mirada Interseccional, i no podem parlar d'aquesta situació si no parlem de salut integral, perquè aquesta, no? Des de com ho fem o com tenim una atenció a la salut integral on aquests factors estem presents també, no? I també parlem de salut mental, parlem de malestars o parlem de salut psicosocials, d'aquests factors, i és important tenir en compte perquè dependerà també de com abordem, com tengamos contemplada esta mirada, que les intervencions seran d'una manera o seran d'altres. Pensàvem, per tant, també que aquest tipus d'intervenció, aquesta mirada en lo relativo a lo que sería la salud psicosocial, tiene que tener una perspectiva de derechos. Y esto significará también romper con el estigma de la discriminación asociada al VIH, ¿no? Pero no solamente del VIH, sino también con el tema de las diferentes eixos de opresión que dan lugar con el tema de la interseccionalidad, ¿no? El tema de género, el tema de disidencias sexuals, ¿no? El tema de ètnia, el lloc d'origen, etc. Aquesta situació era també important. Claro, la cuestión es que en esta intervención, también con una perspectiva de derechos, uno de los ejes fundamentales, por tanto, es poner a la persona en el centro, por tanto, es la persona en el centro y sus necesidades, en el presente,
el eje un poco de las intervenciones en este ámbito, ¿no? Y esto plantea no solamente intervenciones en las situaciones del diagnóstico de VIH, sino también aquellas intervenciones que tengan que tener un carácter más, vamos a poner, de prevención, ¿no? en un abordaje en relación, ¿no? a la salud sexual de manera más amplia, ¿no? Cosas así concretas que se han planteado, por una parte es la necesidad de formación y capacitación, ¿no? a los agentes de salud, presentes y futuros. Esto significará, ¿no? poder incorporar esta capacitación y formación dentro, ¿no? de las universidades, pero también incorporar en la red pública de salud, ¿no? esta capacitación de cómo intervenir con perspectiva de derecho, con perspectiva de derechos en temas de salud y sobre todo en temas de salud sexual y en el abordaje del VIH o el estigma y discriminación asociados a temas de VIH, que nos parecía absolutamente fundamental. Por otra parte, ¿no? planteamos que es importante fomentar la recogida, planteamos un tema de recogida de datos, ¿no? Es decir, para poder saber cuáles son las necesidades es importante también conocer el impacto y una recogida de datos, con lo cual la promoción, ¿no? de investigaciones o de publicaciones que por una parte puedan visibilizar y publicar, ¿no? cuál es el impacto desde el punto de vista psicoemocional, ¿no? del estigma y la discriminación asociada al VIH, podría ser un punto de partida. Por otra parte, otro de los elementos interesantes sería también generar investigación y generar publicación en cómo abordar, ¿no? Cómo intervenir temas psicoemocionales con una perspectiva de derecho, asociados siempre al estigma y la discriminación. Y por otro lado se planteaba también cómo hacer un análisis de buenas y malas praxis en relación un poco a estos abordajes, ¿no? Es decir, también es cómo incorporamos, ¿no? en un campo en el que cómo rompemos esta mirada biopsicosocial, ¿no? en el ámbito de la salud para poder pasar una mirada más desde una perspectiva de derechos, y esto cómo lo aportamos con una evidencia científica con el tema de los datos y de publicaciones, que por una parte es visibilizar y hacer un cambio de mirada y también visibilizar lo que ya hay entidades que están trabajando, ¿vale? Y por otro lado, pues también ir proporcionando un cambio transformador, ¿no? en el abordaje de la salud integral. Y una de las cosas que hemos detectado es que incluso los propios profesionales que estamos trabajando a veces no conocemos ni los recursos ni disponibles también en temas de atención. Por tanto, a veces también, aunque hayamos detectado y estemos acompañando en estos procesos, es difícil conocer los recursos. Y he traído por ahí, ¿vale? El último folleto actualizado del Comité Primer de Sambra, donde están casi todas las entidades que trabajamos en Cataluña con el VIH, con las diferentes, están interseccionadas también las entidades con los ámbitos de actuación, que yo creo que también puede ser un recurso, que es un recurso que hemos hecho como entidades, pero que quizá también puede ser muy interesante que también ¿no? que los servicios públicos de salud tengan también ¿no? tengan este recurso para poder ofrecer en temas de derivación para el abordaje, ¿no? de la salud psicoemocional en temas de VIH, ¿vale? Y ya está. Gràcies. Gràcies per les exposicions del grup 1 i del grup 2 i gràcies també al Mario, al Gabriel i al Quim pel grup 3 que hem dut a terme, que és el del reforçament de xarxes i incidència política. Llavors comparteixo algunes de les qüestions que hem tractat i si me'n deixo alguna em digueu, vale? Però jo crec que ha sigut interessant i fructífer. Hem començat amb el concepte de reforç de xarxes, no? Perquè
És el que dèiem, tenim la matinal un cop l'any, aquest espai de trobada amb les entitats per donar-nos a conèixer, els recursos que tenim cadascuna, com ens podem coordinar, complementar, retroalimentar entre nosaltres, però que tinguem un espai a l'any potser es queda curt. Llavors, de quina manera podem estar en contacte, en coordinació, si és necessari, durant l'any per no haver d'esperar la matinal de l'any que ve. Llavors se'ns ha acudit la idea, que no sé com s'acabaria materialitzant, però és una idea. Jo he posat de model de referència i d'inspiració la taula d'entitats que hi ha a l'Ajuntament de Barcelona, que és una taula d'entitats que sí que és un projecte que centralitza a l'Ajuntament de Barcelona, en el qual entitats que tenen serveis d'atenció de discriminació de diversos eixos de discriminació, com pot ser LGTBI-fòbia, edat, sexe, salut, religió, raça, etc., doncs es poden trobar, poden tenir un espai de trobada mensual o periòdic amb el suport i acompanyament de l'Ajuntament de Barcelona per dur a terme accions de treball conjuntes. Més enllà de l'informe anual de l'Observatori de les Discriminacions que es du a terme a Barcelona, doncs també accions concretes que es poden dur a terme en xarxa amb les entitats. I alguns dels temes que s'han treballat en aquesta taula d'entitats són l'impacte que va tenir la pandèmia en les discriminacions i en la salut mental, l'accés a l'habitatge, el dret al compte bàsic, ara estem parlant dels discursos d'odi. Són espais de trobada fructífers que jo crec que van molt bé. Llavors, com ho he fet servir de model d'inspiració i de referència en el grup per aterrar-ho aquí i de quina manera podríem construir, no sé si la paraula és xarxa o taula o fòrum, en el qual les entitats que som aquí presents, més les que considerem que volen adherir-se, que poden dir la seva i de més, podem estar en contacte durant l'any. Sé que anem a tope, també hi ha grups de treball ja específics en tema d'VIH i de salut, llavors potser hem pensat més en una modalitat més virtual, de tenir un fòrum, no sé com es materialitzaria, però de tenir un fòrum en el qual les entitats puguem estar en contacte durant l'any i puguem compartir, interactuar accions concretes. Aterrar només en el que és la incidència política, se'ns han acudit algunes idees que podríem compartir en aquesta xarxa, que de moment és fictícia però que me la imagino. Per exemple, estem en procés de la modificació de la llei 11/2014, la llei de referència en matèria de LGTBI-fòbia a Catalunya. Ja està bastant avançat, es va estar a punt d'aprovar en la legislatura anterior i es va aturar perquè es va acabar la legislatura i ara la idea és reprendre-ho. Llavors, ja està el tema del que és el text de la modificació, ja està bastant avançat, però el tema de quina cabuda té la salut en aquesta modificació de la llei, doncs això és un exemple d'un tema que podríem compartir, comentar en aquest fòrum, en aquesta xarxa, de dir, ara que actualitzem la llei 11/2014, de quina manera també podem actualitzar el que té a veure amb la salut i amb les persones com viuen amb VIH que són susceptibles de patir també discriminació per serofòbia i per estigma. Llavors, en aquest fòrum és una idea que es podria interactuar entre les entitats, de quina manera, seria un dels exemples. També a Barcelona ciutat s'està cuinant una ordenança en tema d'odi i discriminació específica. Llavors encara s'està materialitzant el text, però també en temes de salut i temes que ens interpel·lin a nosaltres com a entitats, doncs són temes que podem abordar en aquest fòrum. Ara ja ha passat, però el tema del padrón, hem parlat de l'empadronament, que és un tema que ja s'ha treballat perquè ja ha passat, però en aquest fòrum, jo vaig dir en fòrum tota l'estona, es podria compartir, també discutir de quina forma fer-hi front. Sí. Seguim treballant, vull dir que és una cosa que ja ha sortit, però que poden sortir més coses. I això sí, sense la intencionalitat de duplicar ni solapar grups de treball específics que existeixen, no és aquesta la idea, perquè ja cadascuna de les vostres entitats que esteu especialitzades imagino els vostres grups de treball específics com el de l'Acord Nacional, i la idea no és duplicar-lo ni solapar-lo per donar més feina, sinó trobar temes específics que poden ser d'incidència política o d'altres, els quals podem considerar que el fòrum pot ser útil per discutir.
discutir. Poden ser temes d'incidència política o d'altres i no tenen per què ser entitats només especialitzades en VIH i salut, sinó també poden entrar a l'Observatori o altres entitats que considerem que poden dir la seva. No? Això una idea. Després el tema de com arribar a les institucions, no? Perquè cada entitat fa molta feina durant l'any, però com aquesta feina es trasllada a les institucions. No? Jo he posat d'exemple que a l'Observatori fem l'informe de l'estat de l'LGTBI-fòbia a Catalunya cada any i que sí que el publiquem a la web i fem una presentació simbòlica de l'informe i tal, però això es queda allà i llavors com ens assegurem de que als polítics, als càrrecs polítics els hi arriba o a les administracions els arriba aquest informe, no? Perquè se sentin interpel·lades i puguin fer polítiques que queden reflectides en aquest informe. Doncs una de les coses que fem és comparèixer a la Comissió d'Igualtat del Parlament de Catalunya, en la qual tenim l'oportunitat de presentar l'informe i llavors cada partit polític doncs, se l'ha d'haver llegit, ha d'escoltar-nos, ha de dir la seva, fer suggerències, dubtes, tal, i vulguis o no doncs, hi ha una interacció entre entitat i administració més propera, més accessible, més factible, que no queda més en l'informe que queda allà, sinó que a més puguem tenir l'espai de trobada per poder-lo discutir. Llavors, com també des de les nostres entitats, en aquest fòrum, podem fer arribar tota la feina que duem a terme durant l'any a les institucions. També en aquestes entitats es pot estudiar la manera d'arribar també a la Comissió de Salut, de la Comissió de Salut existent que existeix al Parlament de Catalunya sobre temes concrets que ens afecten, com altres comissions, Igualtat, Salut o les que siguin. També hem parlat d'altres òrgans institucionals, com els dic, de greuges, tant de Catalunya com els locals. El tema del padró ha sigut un exemple que hem posat en pràctic de que s'ha acudit al síndic per tractar aquesta qüestió i s'ha donat resposta i poden haver-hi altres temes en un futur que també potser considerem necessari acudir a òrgans com el síndic i aquí podem fer xarxa entre nosaltres si és necessari unir-nos i fer força per acudir a institucions com el síndic. No? I després hem parlat, ja anant més, ara m'he centrat més en la xarxa, ara centrant més en el que és la incidència política pràctica. També hem comentat en el grup de discussió que sí que ens dona la sensació que nosaltres com a entitats amb els anys, les que ja portem uns anys de recorregut, ens hem anat institucionalitzant sense que sigui intencionadament, però que com vam començar des de la precarietat, l'activisme, el carrer, la crida, no? I com les entitats s'han anat tecnificant i formalitzant i han anat com formalitzant aquests serveis assistencialistes a les persones usuàries, no? I com això potser ens ha allunyat de les persones usuàries del carrer que poden concebre les entitats com espais més distants, més freds, no tant com l'administració, però sí que no tan propers com potser fa uns anys anteriors, i com podem fer perquè aquestes persones, no només les persones usuàries que acudeixen a les nostres entitats per rebre serveis, sinó també persones activistes que poden tenir la voluntat de ser aliades en aquesta lluita, com poden formar part d'aquesta incidència política. No? Llavors, se'ns ha acudit idees com obrir espais, perquè si no queda tot molt reduït en les persones tècniques que treballem en les entitats, on tenim aquests espais de trobada, de reflexió, d'incidència política, tal, però com podem afegir a les persones del carrer que no tenen per què necessàriament treballar en entitats concretes que treballen aquests temes i fer-les partícipes d'aquesta lluita. No? Perquè és el que deia una mica el company de que nosaltres les tècniques tenim potser un discurs més tècnic, més tal que allunya a les persones usuàries que per humilitat o per respecte diuen ui, jo no domino tant això, no parlo tan bé, me n'allunyo i les estem perdent, no? D'alguna manera, i volem que formin part també d'aquest activisme i d'aquesta incidència política. Llavors se'ns ha acudit idees de tenir espais de trobada presencials o virtuals en els quals no només hi siguem les tècniques de les entitats, sinó també que puguin venir persones usuàries o persones que, tot i que no hagin sigut usuàries o que no estiguin directament relacionades amb els temes que s'aborden, són aliades, són conscientment aliades i volen fer activisme també en aquests temes i poden sumar-se en aquesta xarxa de treball que duem a terme. Llavors hem parlat
possibles testimoniatges, violències discriminatòries, també per fer-lo arribar a les institucions, que tampoc volem sobreexposar a les persones que hagin de fer un vídeo on sense els vegi la cara i hagin de parlar, però sí que podem tenir aquests espais més com en aquesta sala, per exemple, on elles hi puguin ser, ens puguin dir la seva, recollir i després de veure de quina forma ho traslladem a nivell pràctic a les institucions. Llavors hem pensat com ho fem això. Podem fer campanyes específiques amb lemes específics, no tenim per què esperar que hi hagin diades específiques com l'1 de desembre. Sí que és, el Quim ho ha comentat, que també s'han de donar a conèixer diades que potser són desconegudes, com la de zero discriminació que hi ha l'1 de març, que potser no és tan coneguda però que també ens interpel·la, però també podem aprofitar la resta de l'any per transversalitzar aquestes campanyes i treballar amb lemes específics com pot ser aturem l'estigma o prou serofòbia. Llavors, dins d'aquest lema podem fer campanyes que es poden materialitzar en vídeos de xarxes socials, en trobades, en xerrades, en col·loquis, en tal, i intentar fer partícipes també a les persones que van més enllà de les que treballen a les entitats, no? I fer-ho transversal. I aquesta és una mica la idea. Bueno, també deixem oberta aquesta proposta del fòrum, no sé encara de quina forma es podria materialitzar, però és això, no? Com d'aquí a la propera matinal, el que és aquest grup específic, de quina manera podem estar en contacte, coordinades, donar-nos suport, interactuar en tots els temes que també abordem des de la matinal per no esperar un any més i poder coordinar i fer xarxa conjuntament i traslladar-ho a les institucions per continuar fent aquesta incidència política que mai s'atura i que sempre és necessària, no? Des del teixit associatiu. Això és una... Moltes gràcies, Albert, i també gràcies Maria Luisa i Andrés. Jo penso que han fet un buidatge, no? Un recollit que s'ha treballat en els grups i de fet el lema d'aquest any que era trenquem l'estigma del VIH, parlem de drets. Jo penso que hem parlat molt de drets també, de propostes, i jo ara aquí mirant a dues persones com és Maria Luisa i Belinda tenen i tenim també moltes experiències en el tema de treballar en xarxa, no? Estava recordant a la Red 2002, imagínate, que viejas que somos, però bueno, vull dir que era una xarxa de persones, no? També d'entitats, sí, però vull dir que d'alguna manera experiència en tenim algunes i d'altres teniu moltes ganes també i segur que teniu moltes més altres experiències, no? Aquesta proposta ens sortia perquè, clar, jo entenc, i nosaltres som els primers que anem com anem, però clar, intentem tenir aquest canal obert de la matinal i penso que és un espai xulo, agradable, que d'alguna manera treballem coses que ens interessen, però clar, a vegades potser quan arriba l'any hem de treure la pols i tornar-hi i tal, no? I dèiem, quina manera podríem fer de tenir un contacte encara que sigui puntual per alguna cosa, no? Tenim noves tecnologies, aquí els companys i companyes que domineu aquests temes segurament que podríem trobar alguna eina que sigui útil, ràpida i que no ens trigui molt de temps i que sobretot no era per treballar i per fer coses molt feixugues, molt complicades, sinó senzillament en temes puntuals, perquè ho dèiem, tots i totes ens acostumem i ens movem ara per temes específics i molt concrets, per causes específiques, pugui ser la vivenda, pugui ser no sé què, pugui ser casos molt, va passar això amb el Samuel, sortim totes al carrer, hi ha el tema de l'habitatge, sortim totes, no? Però clar, a vegades costa temes que són potser més minoritaris o que la resta de la societat potser pensa que no els afecten, no? Com d'alguna manera podem nosaltres treballar-ho i visibilitzar-ho, no? Bueno, jo penso que és una oportunitat que tenim i també des d'aquest grup s'ha tractat, no? També la importància del grup, del grup 2, era? El de Maria Luisa, que també ha portat totes aquestes propostes, que jo penso que també neixen a vegades d'experiències viscudes i de noves propostes que segurament poden fer enriquidores, com la companya que s'ha incorporat recentment a l'OND, però que segurament té moltes ganes i segurament nous reptes que aquí ens tens també per sempre que ens necessitis. I a la resta igual, també al primer grup que comentava a l'Andrés, en tota aquesta feina que sobretot tenim els companys i companyes d'estudi
i que bueno, potser a vegades no ens en recordem, però hi sou i també doncs, us tenim presents. No? I penso que podem fer molta cosa amb el tema de la memòria que comentava tot el que ha dit l'Andrés. No? I ara, Belinda, et passo la paraula i fas una mica un recull, si vols, del que s'ha dit, o tu mateixa, tanquem i ja marxarem, com vulguis. Em sembla que me l'has posat una miqueta difícil, però intentaré fer-lo. Sí. Sí. Aquesta informació la tindrem després ja més desenvolupada, no? Parlaven al principi de la que era el primer punt i que és de lo que jo he posat també és que, o he ressaltat, és la importància de los testimonis, no? Perquè hi ha una documentació i parlaven de la importància de los testimonis para preservar la informació més directa de les persones i no solo en documentació. Destacaven que hi havia altres països i altres llocs on aquest és possible i creiem que aquí també pot ser possible fer això, esta recollida, ¿no?, de testimonios y más para resignificar el pasado que nos sirve en este presente, que era lo que dijeron. També han destacat molt el que seria és hablar de los diferents llenguatges que hi ha ara en la comunicació, parlant molt de les xarxes socials, perquè ara ha canviat i és diferent i les noves tecnologies fan que sigui la comunicació diferent i era una miqueta com posar-nos més en aquest tipus de comunicació per a fer llegar els missatges a les generacions més joves i les no tan joves que també ja utilitzem aquestes tecnologies. No? Se destacó també molt a parlar de les cures en la resposta del VIH perquè de la història venen també les organitzacions del moviment LGTBI i aquest moviment i les dones han donat temes específics com les cures que són molt importants, no?, en aquesta història. Això és el que s'ha parlat en el primer grup, no? Sí, si me deixo alguna coseta em diuen. Los servicios de salud mental, és molt interessant el que han dit, perquè també m'ha parecit que és molt especialitzat el que ja s'ha parlat i em sembla que el que estan, si no lo terminé de posar bé, em lo comenten, és tenir la mirada de lo relativo en lo que és la salut psicosocial, posar-la més en la perspectiva de drets. I aquesta perspectiva de drets ha de considerar la interseccionalitat que hi ha en les persones. Aquesta interseccionalitat, com s'ha parlat molt, és d'ètnia, de situació de gènere, etc. I han explicat que aquesta perspectiva de drets el que ha de tenir és posar al principi de tot les persones al centre i sus necessitats presentes. No que sigui no posar aquestes necessitats actuals, sinó posar-les ara en el centre i amb sus necessitats presents. I això canviaria molt tot el que seria les intervencions. També han parlat de la importància de fomentar la recollida de dades, perquè si no, no sabem les necessitats de les persones i també és important per a promoure la investigació i promoure també el que seria els drets de les persones. Sí? Més o menys. Bueno, no, lo digui. Sí, bueno, després lo farem més després de llegir tot, però és que aquesta part que has aportat em sembla que és una miqueta, com dir-lo, ja avançada, saps, des de l'experiència de totes vosaltres, i això és el que és com de posar-lo, hem de digerir-lo bé perquè és molt tècnic també, no? Però bueno, si no, si lo vol reduir, però està bé.
I això. I també han parlat d'aquest grup de que els professionals no coneixen els recursos i els serveis que existeixen i això també no poden donar una atenció més integral a totes les persones i han destacat el treball que ha fet ara el Comitè 1 de Desembre i lo posen com un document potencial perquè sigui traslladat per a altres organitzacions on estan tots els serveis i els eixos que cada organització té. I això és el que parla de grup 2, fent una miqueta d'espai en lo de l'abordatge dels drets, però bueno. I després hem anat a la part última de la incidència política i aquí lo que se ha destacat un poc és com posar algunes referències, una miqueta de taules, de la taula d'entitats que l'han posat com una referència que és interessant. Se destaca ahí, que se ha destacat també en la taula aquesta de com és el treball que fan i el que dan com a proposta per a treballar la incidència i el treball en xarxes, que seria interessant no solament una matinal cada any, sinó crear un fòrum online, que seria com més interessant per lo de les noves tecnologies, però també perquè és una eina que pot ajudar a interactuar més freqüentment per a intercanviar informació i així crear una miqueta més de xarxa. Posen també en comú que està el defensor del pueblo, que no sé com es diu en català, el síndic de Greus, sí, de Barcelona i de Catalunya, on també és un espai on se puc acudir i han parlat també de que en aquests anys se té la idea de que s'ha institucionalitzat molt el que és l'activisme, que estem ja molt involucrades més en el tema de la institucionalització i que les organitzacions i les institucions s'han allunyat de les persones i del carrer i que hi ha més gent treballant com a tècniques dintre de les organitzacions i les institucions i que no estan molt a prop de la gent de la gent, en qualsevol situació que estigui. I això m'ha fet reflexionar una miqueta perquè és com un cicle, és com abans al principi de la pandèmia del VIH eren les persones activistes i ara és com la institucionalització i és com interessant. I el que han parlat d'aquest grup és buscar també dies específics i lemes transversals per a no només estar dintre d'organitzacions del VIH, sinó també fer una miqueta més d'expansió amb altres col·lectius i altres institucions que treballen temes també de drets i de salut, etc. I em sembla que més o menys hem intentat reduir això. Sí? Gràcies, Belinda. De fet, aquest document us el farem arribar i si creieu que ens hem deixat alguna cosa o que es pot perfeccionar, doncs evidentment és una cosa dinàmica. I bé, tampoc no ens volem cansar més i esgotar més, així que anirem finalitzant la matinal. Us volem agrair moltíssim la participació i esperem que alguna cosa en traiem. Jo penso que han sortit moltes propostes i no sé, si m'agradaria fer una ronda final d'una mica que us ha semblat i ja tanquem, ens fem una foto i ens n'anem. Però sí que m'agradaria marxar una mica amb la vostra sensació que us emporteu i que en traieu i si realment teniu ganes o possibilitats, veieu, de fer cosetes juntes. Comença Andrés? Bueno, què dir? La meva primera matinal. Ja havia vist el vídeo de la matinal anterior. Jo crec que també podríem fer mini-matinals entremig. No sé, ho deixo ahí com una proposta també. De petits espais de trobada entremig d'aquests matinals anuals
aquestes matinals, però crec que ha sigut superinteressant. M'he quedat com molt penjat amb el tema de... No sé si es diu penjat en el sentit positiu, colgado del tema de la memorialització i de la importància del passat, no? De conservar del passat, sobretot els aprenentatges i la documentació que en tenim per a que no es perdi. Sobretot venint d'un país que no ho ha fet i que d'alguna forma ha perdut aquesta memòria. O sigui que la importància de si hi ha una eina, si hi ha l'interès per preservar aquesta memòria, crec que l'oportunitat és ara, no? I ho hauríem de fer. O sigui que ara que estic a Gais Positius intentarem fer des de Gais Positius aportar tot el que puguem també donar un cop de mà per fer això també. O sigui que gràcies a tots, totes i totis per participar. Bé, ja que parlem de memòria, jo aprofito per fer una publicitat de convocar-vos i convidar-vos al proper dimarts, dia 3, a la nostra entitat Gais Positius fa 30 anys que vam néixer, bueno, en realitat fa molts més anys, perquè primer vam néixer com a grup dins de la coordinadora gai lesbiana, però celebrem el 30 aniversari que ens vam formalitzar com a entitat, i és el proper dimarts, dia 3, a les 6 de la tarda, aquí al centre, a la sala d'actes, i esteu totes convidades i ens faria molta il·lusió que vingueu, que ens ho passem bé, hi haurà la Brigitte Lamour, brindarem en cava i brindarem tots de pastís i ens abraçarem i celebrarem la vida. Així que esteu totes convidades. Pues muchas gracias por haber venido y yo me quedo aquí para cualquier cosa que si nos podemos conectar también en redes sociales. Les voy a pedir sus redes sociales también ahora para estar en contacto y muchísimas gracias. Pues igual, agrair-vos. Nosaltres a la biblioteca normalment estem tancats i no sortim mai i només ens veiem el dia mundial. És veritat que ens manca aquest contacte, estem penjats de l'ordinador i res, per nosaltres sí que és una experiència enriquidora. No sé si Marta vol afegir. Bueno, gracias por la oportunidad de redimirme de la primera intervención. Creo que esta, o sea, ya peor no puede ser, así que esta seguramente sea mejor. Nada... Sí, total. Ya he caído al suelo y ahora solo hay que remontar. Nada, que muchas gracias por invitarnos. Me ha gustado mucho ver cómo al final el tema de la memoria histórica va calando y cómo le dais valor e importancia. Y espero que de aquí salga pues una nueva comunicación y que podamos seguir sumando. Fin. Nada, pues gracias por la invitación y pues espero que de aquí salgan cosas fructíferas para el futuro. Bé, jo també agrair a tothom aquest espai de la matinal. Jo també, que ja porto uns anys venint, m'agrada veure com l'evolució, no, com va evolucionant aquest projecte cap a millor i com es va formalitzant i es van com tocant temes concrets, memòria històrica, salut mental, interseccionalitat, incidència política. Jo crec que entre totes es pot fer molt bona feina i jo també em quedo amb la idea de conèixer més les entitats que hi són presents en aquesta matinal. Aquest díptic m'ha anat perfecte perquè així també m'actualitzo i tinc més clar el mapa de recursos, d'entitats, de serveis que tenim al nostre abast per poder treballar conjuntament i comparteixo amb l'Andrés a veure si es dona la possibilitat d'estar més en contacte i coordinació dins del possible, perquè cadascuna tenim molta feina durant l'any i anem a tope, però bueno, a veure si trobem la manera d'estar més en contacte durant l'any i ens veiem, espero, a la propera matinal. Pues moltes gràcies. Jo que tengo busto ahí en Cia d'Estudi, casi, ¿vale? Però m'ha agradat molt el tema de la resignificació de la memòria històrica. Crec que pot ser un procés molt interessant per poder treballar-lo i ja veurem el 2025, que crec que pot ser un projecte molt interessant. No solamente por un tema, es verdad, que este es un país que no tiene memoria histórica y que además tenemos muchas personas que viven en el VIH envejeciendo progresivamente y
nos quedarem també sin memòria històrica en breu, con lo cual también he de aprovechar, porque tenint en compte que aquí que tenim quasi 50 anys d'epidèmia, o sea, que tenim gent molt major, molt gran, perdó, que podré tenir aquests testimonis i que serà interessant poder recollir sus historias de vida, que son fundamentales. También para poder hacer esta reflexión sobre el estigma y discriminación asociada al VIH, y no solamente asociada al VIH, sino a eso que ahora llamamos interseccionalidad, pero que ha estado muy presente en nuestros quehaceres y en nuestra cotidianidad, y creo que es muy interesante por esta banda. Por otra es como, esto también, en esta resignificación, también poder resignificar qué es eso de la atención, del abordaje en temas de salud, qué es eso del abordaje en temas de salud mental y cómo lo podemos posicionar también en una agenda política en el que el VIH está casi desaparecido y que por tanto hace que yo creo que también aunque de pronto no sepamos, para mí ha sido muy significativo que de pronto no se sepan qué recursos hay, me parece que realmente es como que ha habido también una pérdida de esta memoria, de los recursos y demás, que habrá que poner también otra vez en valor, porque hay mucha gente, estamos trabajando en esto y no nos conocemos, entonces también posibilitar, que no sé si a través de la taula o demás poder generar generar una red de, a lo mejor no es trabajar comunitariamente, que también, sino también informados de lo que estamos haciendo, porque de alguna manera estamos trabajando en temas de pacto, en el pacto de estigma y discriminación asociada al VIH, o estábamos, no sé cómo estemos ahora, ¿vale? Pero con el departamento hemos trabajado con temas de OND, es decir, que estamos trabajando de manera simultánea con varias redes, y que muchas de las que estamos aquí estamos trabajando de manera simultánea con otros servicios. Entonces poder hacer estas sinergias de lo que ya venimos trabajando y estar informados, yo creo que puede ser tan interesante como tener, que al final eso es una sinergia más, de quién está trabajando en qué y cómo está trabajando, en este punto. Entonces yo creo que es súper interesante, este continuo, de que también haciendo estas sinergias estamos resignificando, la memoria, y ja està, molt bé. I molt agraïda d'aquesta invitació i nada, molt contenta. Me voy para la meva casa. Bueno, jo també, òbviament, agrair la invitació i disposar d'aquests espais tan participatius, que donin veu com a la comunitat. Jo venia a treballar en el despatx professional i adonar-me que existeixen aquests espais a fora i que la salut mental o la salut psicoemocional, com m'agrada a mi dir, està sobre la taula allà on vaig, a mi m'emociona com a professional, inclús em dona com aires d'esperança, de cara que hi ha coses que es poden canviar enmig de vegades tantes dificultats socioeconòmiques i en tots els àmbits que ens trobem en el dia a dia. Per tant, agrair moltíssim i molt contenta d'estar participant en aquest projecte comunitari. Jo crec que està tot dit, però sí, per repetir, que nosaltres sempre posem molt en valor el treball en xarxa, en les sinergies, perquè creiem que és imprescindible, sobretot des de l'atenció directa a les persones usuàries, això, el coneixement de recursos, i que si jo no tinc el recurs, que saber que hi ha alguna altra persona que pot oferir tots els recursos necessaris a les persones, i en aquests espais és on més ens podem conèixer i més podem intercanviar el que tenim uns i altres, i això és bàsic per donar una atenció de qualitat. Moltes gràcies per aquesta invitació i esperem seguir treballant conjuntament. Jo també vull agrair aquesta invitació per conèixer el lloc, és la meva primera matinal, espero que no sigui l'última, i per escoltar les altres entitats, escoltar les altres veus, poder dir que es poden fer match entre elles i tot, llavors molt agraït i gràcies per aquesta oportunitat.
Pues un poco en la misma línea, agradecer este espacio, ¿no?, de trabajo colectivo, de sinergia, de conocer el trabajo que se hace en red desde otras instituciones, desde otras entidades. Y nada, esperar que se siga haciendo este trabajo, ¿no?, que se puedan generar nuevos espacios, que sea un trabajo continuista y que podamos avanzar en todos los objetivos que nos hemos marcado. Bueno, yo, último, pues ya lo habéis dicho todo. Sobretot per mi és important conèixer altres recursos, les persones, ficar-hi cara, que no només sigui online, per mi és fonamental, i per mi ha estat un matí molt profitós i que he pogut contactar amb realitats i amb entitats i amb persones que m'han aportat i bueno, estic molt agraït i és el meu primer matinal. Vull dir que és mi primero, de alguien más era el primero. Mira, pues éramos unos cuantos primerizas. Nada, moltes gràcies als organitzadors. Bé, doncs ja finalitzem, acabem. Moltíssimes gràcies a totes i res més, ens fem una foto i estem connectades i seguim connectades. Moltes gràcies.